Soc Josep Fornell, de Tallers Aufomotor, l'empresa ubicada darrere la benzina Rupsol, d'aquí Solsona. Som els únic taller oficial instal·lador de vehicles de GLP. És l'única, bueno, és una manera per poder transformar el vehicle a gas, sempre i quan tinguem un cotxe a gasolina, això sí, és l'única condició. Un cotxe de gasolina sempre el podrem transformar a gas. D'aquesta manera tindrem un estalvi d'un 50% en el tema del combustible i a més tindrem moltes avantatges econòmiques i ecològiques.